Itinerari Nucli Antic. Mitjançant aquest itinerari arquitectònic i cultural, descobrirem la història del barri de Sant Andreu, des del seu naixement com a poble fins a l'annexió a la ciutat de Barcelona. L'itinerari repassa espais industrials que han articulat la vida del barri de Sant Andreu, com la Fabra i Quats, espais públics emblemàtics com la plaça Orfila, la plaça del Comerç o la plaça Mercadal, i exemples d'art modernista de primer ordre, com la Casa Vidal, Can Guardiola i el mosaic de Gaudí de la parròquia de Sant Pacià. Al llarg de la passejada anirem retrobant el carrer Gran de Sant Andreu, antiga via romana, eix vertebrador i via de comunicació fonamental del barri.